Per als majors de la Pobla és el dia de cloenda del curs 2011-2012, el tradicional dinar de Xermanor organitzat per la Unió de Pensionistes. És l'acte amb els que els jubilats de la Pobla tanquen un curs molt especial per a ells. Moltes han sigut les activitats organitzades els últims 2 mesos, però especialment orgullosos estan per l'èxit de les Olimpiades de Majors que es van celebrar fa poques setmanes a la Pobla. Encara que amb una miqueta menys d'assistència que altres anys, més d'un centenar de persones no deixaren passar l'oportunitat de passar un dia amb companys d'amics i coneguts. Al finalitzar el dinar, Bricio Tàrrega, el president de la Unió de Pensionistes de la Pobla, feia de mestre de cerimònies i donava la benvinguda i el torn de paraula a les autoritats assistents. És la segona vegada que se fan les Olimpiades així en la Pobla. Fa aproximadament 4 anys se van fer, l'alcaldessa me va prometre que es tornarien a fer i s'han tornat a fer. Tot sigui que no n'hi ha que 2 sense 3, a lo millor se tornen a fer per vegada. A este mes que merescut homenatge als nostres majors va assistir Pilar Albert. Ella és la directora general d'Acció Social i Majors de la Generalitat Valenciana. Són de l'associació, juntament amb els ajuntaments, les que mobilitzen a tota la gent, a tots vostès, com el que diu avui este dinar de Xermanor, les Olimpiades que vam tindre fa poquet, els viatgers, els programes d'urbanisme, els balls, totes les activitats que vostès facin són el motor de que isquen de casa. A la cita no faltà la representació de l'Ajuntament de la Pobla. Assistiren els regidors José María Romero i Manuel Barceló, el primer tinent d'alcalde Federico Martí i l'alcaldessa Mari Carmen Contelles. Jo crec que si algo n'hi ha positiu de la crisi és que s'ajudem tots, vegem que tot no se fan diners, que a vegades simplement arrimant en l'ombro la conselleria, l'associació, els veïns, els ajuntaments, les coses se poden fer igual, potser un poquet més humilment, però se poden fer igual. La vesprada va finalitzar amb ball a les instal·lacions del centre social. Ara, tot un estiu per davant per a carregar les piles i organitzar de la millor manera les activitats per al pròxim curs.